Som a l'auditori del Museu Olímpic i de l'Esport Joan Antoni Samaranch a Montjuïc. Va ser aquí on es va celebrar la primera edició dels Premis Dona i Esport. Posteriorment, la cerimònia es va traslladar al magnífic Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona. Els Premis Dona i Esport van néixer l'any 2006 amb l'objectiu de reconèixer la trajectòria tant de les dones esportistes com d'aquelles persones, col·lectius o entitats que promocionen el paper de la dona en l'esport a través de la seva activitat personal i professional a la ciutat de Barcelona. Un jurat format per professionals de trajectòria reconeguda en diferents àmbits del món de l'esport és el responsable d'atorgar aquest reconeixement. Enguany, degut a la pandèmia sanitària que estem vivint, no hem pogut fer el lliurament dels premis de manera presencial, però no per això hem deixat de fer-los. Mitjançant aquesta presentació en format Premier a YouTube, si voleu podeu participar i si voleu podeu felicitar les guanyadores. D'aquesta manera mantenim viu l'esperit dels premis i també l'esperit esportiu de la nostra ciutat. Doncs com heu vist, ni la pandèmia ens pot aturar. No ens vam aturar i vam posar a la vostra disposició aquella campanya del Barcelona Esmu dins de casa, però immediatament després, quan hem pogut sortir als carrers, hem continuat estant al vostre costat per fer que la pràctica esportiva, l'activitat física, sigui un motor també per tots i totes nosaltres. Els Premis Dona i Esport consten de 4 categories. La primera és el Premi al Mitjà de Comunicació. Llegint la llista dels candidats i candidates, queda clar que a casa nostra tenim molts professionals i molts mitjans de comunicació compromesos amb el futur de les dones i de l'esport. Descobrim-los. Premi Mitjà de Comunicació. Begoña Villarrubia Renom, periodista de Mundo Deportivo. Catalunya Ràdio, retransmissió de la final de la Champions femenina davant l'Olímpic de Lió 2009. La vida després de tocar el cel, reportatge de Nereida Carrillo Pérez. Hijas de Cinisca, documental de Beatriz Carretero. Associació Editorial Sorora, revista especialitzada Dones i Esport. Cronòmetre de rècords, blog de bàsquet femení. Secció d'esports del diari Ara. Canal d'entrevistes a YouTube de Sara Jiménez León. Sara Carmona Hernando, youtubera i influenciadora a les xarxes socials. Secció d'esports de BTV. La borsa del futbol femení, secció del programa La Porteria. BTV Esports en femení, secció del programa BTV Esports. Revista Fosbury, número 33, més enllà del focus. Atorga el premi la senyora Mireia Vicente i Díez, redactora en cap d'Esports de TV3 i membre del jurat. El Premi al Mitjà de Comunicació és per una periodista del Mundo Deportivo que des de fa 26 anys treballa per a la promoció de l'esport femení. Una professional que ha realitzat una tasca molt significativa a xarxes socials, tertúlies i portals en temes relacionats amb l'esport i la dona a favor de la igualtat en el món de l'esport. El Premi al Mitjà de Comunicació és per Begoña Villarrubia Renom. Hi ha esportistes, com poden ser la futbolista Jenny Hermoso, l'Alexia Putellas, Aitana Bonmatí, etc. Dones que han trencat barreres, que han superat prejudicis i han sabut ser referents per les futures generacions. Crec que l'esport femení s'hauria d'igualar al masculí quant a visibilitat i crec que en aquest camí tots s'haurien de prendre la responsabilitat de que la dona ocupés el lloc que mereix. La segona modalitat dels Premis Dona i Esport és el Premi al Club Esportiu, que té com a objectiu reconèixer una entitat esportiva de Barcelona que ha destacat per la seva tasca de promoció de l'esport femení o per la seva trajectòria esportiva en l'últim any. Premi Club Esportiu. Club Esportiu Barna-Rítmica. Reial Club Marítim de Barcelona. Club Beach Tennis Barcelona. Club Esportiu Handbol BCN Sants. Grup Moutel Escorts. Club Esportiu INEF Barcelona. Club d'Esgrima Sala d'Armes Montjuïc.
BCN Rugby Subaquàtic, Club Esportiu Barcelona Tsunamis. Atorga el premi la senyora Ruth Gumbau Velasco, redactora de TV3 i membre del jurat. Anem a veure per qui és el següent guardó. És el Premi al Club Esportiu de la ciutat de Barcelona. És per una entitat en la qual el 55% del seu equip directiu està format per dones. És un club que disposa d'un comitè de gènere, una agrupació amb èxit esportiu, on els equips femenins i masculins es promocionen per igual. Així, el Premi al Club Esportiu de la ciutat de Barcelona és per el Club Esportiu Handbol Barcelona Sants. Felicitats! En el món de l'handbol, fa 10 anys, diguem, com a molt hi havia un grup de noies i després algun equip mixte. El campus esportiu que fem dedicat a noies és de tecnificació i el que estem intentant és millorar tota la tècnica de la vessant femenina de base. Encara no hem arribat a tenir el mateix nombre de nois que de noies, però estem en el camí. Cal aprofitar el bon moment de l'esport d'èlit femení per fer aquest pas, per fer aquest salt també de qualitat i també de quantitat. Són cada cop més les dones que hi participen en els diferents programes esportius de l'Ajuntament, en els diferents esdeveniments que estem organitzant, però volem anar a més. Volem que la dona també sigui i tingui paper protagonista en la gestió, en el periodisme, en les diferents activitats, en els entrenaments. Volem, en definitiva, que la dona tingui un paper absolutament normalitzat en l'àmbit esportiu. Per fortuna, la presència de dones esportistes és cada cop més freqüent als mitjans de comunicació. I aquesta presència ve esperonada per l'altíssim nivell de l'esport femení de casa nostra. Les premiades i les nominades en aquest premi en són un clar exemple. Premi Dona Esportista. Rita Arnaus Page, kitesurfista. Naya Duran València, jugadora de waterpolo. Ana Espar Llaquet, jugadora de waterpolo. Eva Fernández Palos, tenista de tenis platja. Aroa González de la Concepción, jugadora de rugby. Astrid Fina Paredes, esportista paralímpica, surf de neu. Ana Godoy Contreras, triatleta. Maria Losada Gifra, jugadora de rugby. Marta Llaurador Gómez, jugadora de rugby adaptat. Atorga el premi la senyora Blanca Nualar Barba, responsable de gènere del Consell Català de l'Esport i membre del jurat. El Premi a la Dona Esportista és per una jugadora de waterpolo que el 2019 va ser medalla de plata al Campionat del Món i campiona d'Europa amb seleccions nacionals. Campiona de la Lliga Espanyola de Divisió d'Honor, de la Copa de la Reina i de la Supercopa d'Espanya. Tot això ho va aconseguir demostrant que es pot competir al més alt nivell compaginant esport i estudis. El premi a la dona esportista és per Ani Espar Llaquet. Jo practicava altres esports i hi ha un moment, quan tenia 14 anys, que m'ofereixen la possibilitat d'entrenar al CAR de Sant Cugat. A nivell de selecció em quedaria amb la plata olímpica i l'or del Mundial de Barcelona. I després a nivell de club, quan vaig guanyar la Lliga Estats Units i la Lliga Australiana i segurament també alguna de les Copes d'Europa amb el Sabadell. Un dels reptes que encara no he aconseguit és poder ser campiona olímpica, així que treballaré cada dia per ser-ho. Però el reconeixement d'avui a la dona esportista no acaba aquí. El jurat dels Premis Dona i Esport ha considerat que entre les nominades hi ha un exemple de superació, de constància, d'èxit esportiu que no podia deixar passar per alt. Per distingir-la com es mereix, ha decidit atorgar una menció especial a la dona esportista. Atorga la menció especial la senyora Mercè Saltó Guinjoan, consellera d'Esports de Gràcia i membre del jurat. La menció especial del Premi a la Dona Esportista és per a una figura de l'esport paralímpic que ha triomfat en el surf de neu.
una esportista que es va classificar segona en la Copa del Món d'Eslàlom en parals i cross, que ha obtingut un diploma paralímpic als Jocs Paralímpics de Sochi, un segon lloc a la Copa d'Europa i un segon lloc també a la Copa del Món. La menció especial del Premi a la Dona Esportista és per a Astrid Fina Paredes. El 2009 vaig tenir un accident de tràfic, vaig agafar una bactèria hospitalària i al final vam decidir amputar el peu. No caminava i estava lliscant per la neu, estava fent una cosa que no havia fet en la meva vida. Per mi va ser brutal, va ser un xut d'energia de dir, podria amb tot. Aquest ha estat un any diferent on les plataformes online i la informació a través de les xarxes socials ha tingut un pes molt important i en aquest sentit els premis d'aquest any agafen més sentit que mai. No hem de deixar de treballar en la línia del reconeixement de les dones en el món de l'esport i un any en el que hem vist com el benestar, com l'esport ens aporta benestar a la vida de tots i sobretot de totes. Així que a totes les dones que avui són referents i premiades en aquest premi, moltes felicitats. Les esportistes professionals, el seu entorn, els seus èxits, són la línia més visible de l'esport. Els clubs i les institucions, la segona. Però totes elles necessiten a la rereguarda un nucli de persones que treballin en cos i ànima per a la difusió i la promoció de l'esport. El següent premi està adreçat específicament a aquestes persones. El Premi Mireia Tapiador a la promoció de l'esport. Porta el nom d'una campiona, però no en els estadis, sinó a les aules i a la investigació. Aquesta entusiasta i activista de l'esport ens va abandonar massa aviat per un accident de trànsit l'any 2005, quan tot just tenia 27 anys. La mare de la Mireia Tapiador, la Glòria López, sempre és a prop nostre per donar suport al premi que distingeix una feina essencial. Avui volem retre-li també el nostre homenatge. I ara sí, ha arribat el moment de conèixer les candidates al Premi Mireia Tapiador a la promoció de l'esport. Premi Mireia Tapiador. Mariona Miró Casamajor, tècnica esportiva en un centre penitenciari. Maria Dolors Ribalta Alcalde, exfutbolista, docent i activista. Andrea Macià Martí, acròbata, padelsurfista i docent d'acroyoga. Elena Sandín Esteban, jugadora i entrenadora de rugbi. Merche Ríos Hernández, especialista en educació física i activitat físico-esportiva per a persones amb diversitat funcional i en risc d'exclusió. Mirna Mata Scherer, exatleta, mestra sabatera i organitzadora d'esdeveniments esportius. Carlota Planas Riera, exfutbolista i fundadora d'agència esportiva. Eva Serra Vila, entrenadora directora esportiva de balls esportius i de competició. Maria Vignau Batlló, fundadora de la Marnatón. Paula Fernández Ochoa, corredora. Atorga el premi la senyora Elisabet Boloix, secretària de la Junta Directiva del Col·legi de Professionals de l'Activitat Física i l'Esport de Catalunya i membre del jurat. Al llarg de 42 anys, la guardonada amb el Premi Mireia Tapiador d'enguany ha estat la impulsora de programes d'inclusió social mitjançant la pràctica d'activitat físico-esportiva. Les seves aportacions en nombrosos congressos, seminaris i fòrums de debat nacionals i internacionals han estat notables, així com el seu treball en la docència universitària. El Premi Mireia Tapiador a la promoció de l'esport és per Merche Ríos Hernández. El deporte sigue siendo una herramienta ideal para generar espacios de relación entre las personas con y sin diversidad funcional. Finalmente me quedo con las palabras de Martí, un chico con cardiopatía congénita que después de su primera sesión de educación física escolar, a sus 11 años, me dijo, «Yo ya puedo». Aquests premis no només no s'han aturat, sinó
han anat creixent, tot i les circumstàncies. I és un fet que vull posar de relleu i és un fet que us vull agrair a totes les persones que heu participat, evidentment al jurat, perquè enguany ha sigut complicadíssim determinar quines eren les guanyadores i els equips guanyadors en cada una de les categories, però també no ha pogut ser, no hi ha premis per totes vosaltres. Volia posar també en valor i agrair la feina de les que avui no tindreu el premi, perquè sense vosaltres aquest premi tampoc tindria sentit. Per tant, felicitats a les no premiades, felicitats al jurat, felicitats, evidentment, a les guanyadores. Sabem que aquests premis és només un granet de sorra amb el que volem fer per posar l'esport femení al lloc on toca. Too many days in the darkness without a glimpse of the light, running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. Per acomiadar-nos d'aquesta edició tan especial dels Premis Dona i Esport, hem volgut venir aquí, a la gespa de l'Estadi Olímpic Lluís Companys, que va ser l'epicentre dels Jocs del 92. Ens sumem a les paraules del regidor d'Esports, David Escudé, quan felicita les guanyadores, però també quan felicita a la resta de candidatures d'aquests premis, perquè totes elles construeixen l'esport femení de la nostra ciutat. Entre totes posen en valor la força que està adquirint el paper de la dona en la realitat esportiva a Barcelona, a Catalunya i a tot el món. Aquí tenim els trofeus per a les guanyadores dels Premis Dona i Esport. En aquests moments, totes les guanyadores ja els hauran rebut físicament i estaran gaudint del seu guardó. Els aplaudiments els posarem tots i totes des de casa. Molta salut, molt esport i us emplacem a la propera edició dels Premis Dona i Esport 2021. És un honor rebre aquest premi tan important per impulsar l'esport femení. Vull donar les gràcies al jurat, a la resta de rivals, que han sigut rivals de moltíssima qualitat, i bé, en nom de Mundo Deportivo, donar les gràcies al director Santinoia, al director adjunt Josep Maria Artells i al subdirector Joan Lanuza, que són les tres persones que han recolzat sempre aquesta secció de futbol femení i que m'han acompanyat en aquesta aventura. Moltes gràcies per aquest reconeixement i per ajudar amb la difusió de l'esport femení. És un plaer per mi formar part de la història dels Premis Dona i Esport. Hola, soc l'Astrid Fina i us volia agrair aquest premi que és tan guapo. La veritat és que estic encantadíssima, he al·lucinat quan l'he rebut, m'encanta, i agrair-vos a l'Ajuntament, Premi Dona i Esport, i sobretot en pensar en l'esport adaptat, que a vegades ho tenim molt difícil. Y de verdad que muchas gracias por su support y por el reconocimiento. Para mí, recibir un premio que lleva el nombre de Mireia Tapiador supone el mayor reconocimiento deportivo como mujer y como profesional. Muchísimas, muchísimas gracias.